Una nit, no sé si de lluna plena, a la matinada estàvem diversa gent, hi ha un bar molt conegut en aquells temps, a l'Ígame, on es feia molta música en directe. Crec recordar, entre altres, la Bordeta, estava el Lluís Pastor, el Javier Crae, el Jaume Sisa disfressat de Ricardo Solfa, entre d'altres, i vam estar parlant de la salut de la cançó. I tots coincidíem, tots vam coincidir que la salut estava bastant malmesa. D'aquella conversa, aquella matinada, entre copes i xerrades vàries, va néixer el que podíem dir, va sortir el que seria la llavor que el 1996, al gener, es va concretar amb el primer cicle de cançó d'autor Barnassans, en un lloc emblemàtic pels barcelonins i en general per als ciutadans de Catalunya, per tot el que representava de lluites obreres i populars, que era un lloc predestinat a ser pisos, es va convertir en un centre cívic. Una paradoxa al segle XXI on segurament ens passaria al revés. Doncs d'allà va sorgir. Un any abans s'havia anat de vacances, ens havia deixat el Ovidi Montllor, el Guillem de Fac. Això va ser una coincidència històrica que després ha donat d'alguna manera una unificació d'idees, d'imatges. És que sempre que celebrem una edició d'aquestes rodones coincideix amb els aniversaris de l'Ovidi Montllor i del Guillem de Fac. Les dificultats han estat tremendes, ho podeu imaginar. En un moment on la cançó havia estat deixada de banda per tot el que representava, jo crec que fonamentalment el que representava era la memòria, era el contingut que va fer possible, va ser la punta de l'iceberg del posicionament de la cultura clarament antifranquista i clarament catalanista amb el cas de Catalunya, clarament antifranquista arreu de l'estat espanyol, i aquest antifranquisme, aquest esperit clarament rupturista, aquest esperit clarament de canviar les coses, ja amb les noves elits, en consonància amb les elits de tota la vida, amb el que es coneix com l'status quo, amb la col·laboració imprescindible dels mitjans de comunicació, on li van donar la cobertura ideològica, és una cosa trista, ja no cal cantar això, està passat de moda, el que necessitem és alegria, ara l'important és la moguda, etc. Doncs aquesta aliança fa possible aquest menyspreu a la cançó, i les dificultats, lògicament, per trobar suports van ser moltes. Però quan un es proposa uns objectius i els té clars, sap que li toca picar pedra i li toca treballar, sobretot treballar, i sumar aliances, sumar complicitats, sumar voluntats, i això és el que ha fet el Barnassans en mica en mica. Malgrat les dificultats econòmiques que segueixen sent grans, és a dir, és molt difícil que un projecte que no està basat en el negoci, està basat en la cultura, pugui sobreviure sense el suport de les institucions democràtiques, doncs sense l'estabilitat que comportaria tenir convenis amb les institucions, especialment l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona, l'Institut Nacional de l'INAEM, del Ministeri de Cultura, sense tenir convenis ha estat molt difícil, i és molt difícil. Però les complicitats han anat multiplicant-se, començant per les dels cantautores i els cantautors, i acabant per el conjunt dels treballadors i treballadores de la cultura, que han fet possible que aquell petit cicle de resistència i de reivindicació de la cançó es convertís quasi 30 anys després amb aquest projecte de cultura en xarxa, referència de la cançó d'autor arreu del món. El projecte va néixer amb un objectiu, o millor dit, amb diversos objectius, perquè l'objectiu fonamental era reivindicar la cançó d'autor, la paraula musicada, la paraula en contingut, allò que els portuguesos, i m'agrada molt, diuen cançó d'intervençau, és a dir, la cançó que intervé,
com el teatre que intervé o com el cinema que intervé. Què vol dir això? Vol dir que a partir de les paraules, ja siguin cantades, ja siguin escrites, ja siguin guionitzades per un teatre o per un cinema a partir de la imatge, diuen coses, ens donen aliment, ens donen elements per poder ser autònoms, o el màxim d'autònoms possibles, el més sobirans possibles, el més independents possibles. Això és la grandesa per mi de la paraula i per això reivindico la cançó d'autor. Aleshores, nosaltres com a projecte, des del principi vam tenir clar, en aquests moments les dificultats, per exemple, de presentar els nous treballs per part de les cantautores i cantautors, no solament teníem les dificultats objectives de trobar lloc, sinó que és que a més li costava calés de la butxaca poder presentar la seva feina. Així que un dels objectius per què els va néixer, diguéssim, va ser poder que les cantautors i els cantautors poguessin presentar la seva feina en uns espais amb dignitat, sense que els costés diners de la seva butxaca. I totes aquelles i aquells que ens agrada aquest tipus de propostes poguéssim anar a escoltar-les. En segon lloc, ho va fer el Barna Sants, va néixer a Barcelona, al barri de Sants, i per tant, un dels elements fonamentals i columna vertebral va ser la defensa de la llengua i de la cultura catalana, com no podia de ser d'una altra manera, amb una proposta que surt del nostre país. I en tercer lloc, ho ha fet sempre tot això amb un element bàsic, que és l'internacionalisme. La presència de diferents llengües i cultures d'arreu demostren la necessitat i lo fonamental que és fer ponts amb totes les cultures des d'una manera fraternal i, evidentment, des d'una manera igualitària. Dintre d'aquesta línia d'aconseguir l'estabilitat necessària per portar endavant el projecte del Barna Sants, en aquesta mateixa línia n'hi ha una de les reivindicacions més sentides per les cantautores i els cantautors, que és el projecte de l'Ateneu de la Cançó Barna Sants. La necessitat de que es creï un espai estable de cançó és fonamental pel futur, precisament, d'aquesta proposta cultural. Un espai estable ens permet aliances en diferents sectors socials, des de la universitat fins al moviment obrer, perquè ens permet, a partir de les cançons i dels seus autors i autores, reivindicar diferents aspectes de la vida de la ciutadania. Aquesta estabilitat, lògicament, aquest espai estable és imprescindible, perquè el Barna Sants el que fa, fonamentalment, cada any darrere any, és programar els treballs o projectes concrets relacionats amb la cançó. Però necessitem un espai que sigui al mateix temps un laboratori per la cançó, que sigui al mateix temps un lloc que és taller de la cançó. És a dir, necessitem una referència física que ens permeti avançar al futur. Perquè no ens oblidem, la cançó és fonamental, com és fonamental la paraula, com és fonamental el teatre d'autor o com és fonamental el cinema d'autor o la bona literatura o la bona poesia. I això necessitem un espai que ens permeti, que ens ajudi, junt amb altres espais, com la Sala Beckett o el Teatre Lliure o els cinemes Verdi, ens permeti fer aliances i fer un treball conjunt a favor de la paraula i a favor, sobretot, del contingut d'aquesta paraula. Perquè no ens oblidem d'una cosa. Fa una estona sentia a una cantant melòdica afirmar que no havia cantat el Bella Ciao perquè era fer política. Cal recordar que no cantar el Bella Ciao és també fer política, perquè com va dir en una de les cançons, el manifest, el Víctor Jara, del qual farà 50 anys l'any que ve que el van assassinar, ni a l'Ateneu de la Cançó, ni lògicament Víctor Jara, ni la gent i els treballadors de la cultura que treballen a la cançó no canten per cantar ni per tenir bona veu.